totes iguals de diferents, no? És a dir, jo crec que la igualtat d'oportunitats és una cosa que hem de fer real i la diversitat és una realitat i és un valor. Per tant, iguals des de la diversitat. Que sigui com sigui la persona, és això, són persones. El primer de tot és que són persones. I com a persones ens hem de respectar. Necessitem equitat. Necessitem una equitat per aconseguir la igualtat dins de la diversitat. La igualtat és importantíssima i la diversitat també. Tenim lleis boníssimes. L'1/2013 de la Llei General de Persones amb Discapacitat dels Drets a nivell estatal, tu te la llegeixes i dius, això està fantàstic, però clar, no es compleix. I aquí està el tema, no? I per tant, igualtat sempre i diversitat, perquè és un dret, perquè tots són diversos. No són màquines, ja ho dèiem abans. Per tant, les dues. El nostre cavall de batalla és aquesta, la igualtat i la diversitat i el respecte per les dues. La doble discriminació afecta principalment el col·lectiu de la discapacitat i si ja una dona en si està patint una discriminació pel simple fet de ser dona, una dona que ha nascut o al llarg de la seva vida ha patit una discapacitat, doncs això fa que encara tingui molta més vulnerabilitat. Estem a la setmana del 8 de març, aviat entrarà el 8 de març i és el dia de les dones, no? Però és de totes les dones. I malauradament tenim un sector de població, que són les dones amb discapacitat, que no queden reflectides en aquest 8 de març. Des d'aquí, doncs, fer una crida que la gent sigui conscient que una dona amb una discapacitat pateix molta més discriminació, pateix molta més vulnerabilitat i, a més, tots els seus drets queden molt més perduts que no pas pel simple fet de ser una dona que ha nascut sense discapacitat. Ser nena i tenir una discapacitat encara és pitjor que ser nen i tenir una discapacitat. Aleshores, per ser nena i tenir una discapacitat, jo no vaig poder trepitjar una escola amb normalitat fins als 9 anys. El fet de ser dona i tenir una discapacitat, la pròpia vulnerabilitat de la discapacitat ens aporta una discriminació doble i això fa que sigui més fàcil patir una violència o algun tipus d'abús. En el meu cas va ser així, tant a la infància com a l'adolescència. Això és un tema que m'ha costat molt superar, però que treballant internament i emocional i psicològicament al final ho superes. Però s'ha de dir, abús sexual. D'infància i de jove. Entre els 5 i 6 anys i dels 10 als 12. Bueno, quan ets molt petita no ho entens. No ho entens, simplement no t'agrada. Però no saps de què va, no ho entens. D'adolescent, és molta impotència, és molta ràbia, és molt de fàstic. Clar, et crea un rebuig que costa molt, perquè quan vas creixent i vas madurant i te fas dona i veus què és l'amor, què és la sexualitat, què són les relacions i què és una bona relació i què no, doncs costa, perquè això et marca després incorporar-te a una vida d'adulta, sexualment activa, amb relacionar-te, tenir parella. Evidentment, tot això costa. Jo ho vaig exterioritzar, ho portava molt internament i ho vaig exterioritzar en la segona carrera que vaig fer, que ara actualment soc psicoterapeuta, i treballant tot això m'hi vaig empoderar, vaig créixer jo mateixa i recordo que en un grup de treball, mentre que feia la carrera, espontàniament, no ho tenia previst, va sortir, va saltar. I allò em va suposar poder treure una motxilla molt pesada que portava a l'esquena. Si et dic la veritat, la barrera més gran que m'he trobat és la ignorància humana. La ignorància humana enfront a una discapacitat. O el fet de menysprear-te pel fet de, en el meu cas, anar amb una cadira de rodes. I jo de sempre he crec que he demostrat que malgrat portar una cadira, jo he fet de tot la meva vida. De tot. He entrat, he sortit, he viatjat, m'he casat, he tingut una bona feina. Penso que jo crec que dintre d'unes limitacions no tinc res, encara em queda molt per fer i molts somnis per complir, com dic jo, no? Però que per mi no ha estat un impediment. El que sí que ha estat un impediment potser és, com et dic, la ignorància dels altres envers una discapacitat
que en comptes de potser preguntar-se, escolta, què li passa a aquesta noia, doncs ja fer-se les seves càbales, fins i tot el fet d'haver treballat on he treballat, doncs que m'han enxufat perquè vaig amb una cadira de rodes. No, perdona, jo m'ho he currat, saps? Vull dir, a mi ningú m'ha regalat res, al contrari, m'han posat més traves a les rodes que ningú. Jo crec que és important no posar rellevància que les dones, no sobretot les dones joves i amb discapacitat en determinats espais històricament masculinitzats, com és el tema de la mobilitat, urbanisme i demés, doncs és un constant. És l'anul·lació, el mansplaining i el que no tinguin en compte o que arribis a una reunió i preguntin i el teu jefe quan ve? I dius, bueno, és que aquí la membre de la junta directiva que porta aquest tema soc jo. És un constant. Vas aconseguir entrar a una multinacional. La veritat és que la primera entrevista va ser va marcar molt perquè la jefa de recursos humans em va dir que això va ser la primera entrevista abans d'entrar, que si jo pensava el dia següent d'entrar a treballar, agafar la baixa, que era lo habitual en una persona amb una discapacitat. Llavors jo li vaig dir que primer provessi i si jo agafava la baixa, com qualsevol persona, em fotessi fora de l'empresa. I sí, vaig entrar a treballar. No va ser fàcil, sincerament, però vaig demostrar que realment jo anava a treballar i que era una persona responsable com qualsevol persona. Adéu. Te ven como vulnerable, te ven como que vas a estar siempre enferma, como que... Y entonces tú tienes ahí siempre esa presión de demostrar que no, que tú tienes, sí, esa discapacidad, pero eres una persona como cualquier otra y voy a tener las mismas gripes que vas a tener tú, que eres mi jefe, y voy a tener las mismas patologías y voy a vivir el mismo embarazo o no, que cualquier otra mujer. Entonces, claro, siempre estás ahí en la palestra de demostrar que tú eres válida. Perquè la societat ens ha preparat per a cuidar i no per a ser cuidades, per la qual cosa genera una frustració major que en homes amb discapacitat. El sistema patriarcal fa estrals en el pensament col·lectiu i si l'àmbit d'una dona és la família i el seu atenció, tendeix a veure la discapacitat en la dona com una desgràcia, però per al reste de membres de la família, perquè estan fals d'atenció, sense reparar per un segon en el benestar de la dona, que en la majoria de casos, encara tenint la discapacitat, continua donant cures. El dur és que en el subconscient de cada una de nosaltres hi ha aquest sentiment d'haver fallat als altres, demolidor, incert, però està ahí gravat a foc. M'he discriminat jo mateixa. Sí que m'he trobat amics que han desaparegut. O el que et diu, si necessites alguna cosa, tu només m'has de trucar. I no tinc el seu telèfon, naturalment. I coses d'aquestes sí, però discriminació a la feina no, perquè ja estava jubilada quan em va passar. De que no puguis agafar un transport públic amb igualtat d'oportunitats, que vas a la universitat i t'hi trobes barreres per tot arreu, que vas al metge com a dona a fer-te una revisió ordinària com a dona, ja no, independentment de la discapacitat, i tens problemes per fer-te una ecografia o simplement per fer-te una revisió ginecològica perquè la llitera de la consulta del ginecòleg no és accessible, no puja i baixa perquè tu puguis accedir-hi. Sobretot és com estan els carrers, de malempedrats, d'arbres entre un pas de vianants i una farola i que per allà no passes, de carrers mal asfaltats, de falta de rampes a moltes voreres. I a les botigues. Les botigues són tremendes. N'hi ha poques que quan et veuen treguin una rampa. Encara que la gent et diu, sí, si nosaltres t'ajudem, si nosaltres t'ho traiem. No senyor, jo soc mestressa de poder entrar allà on vulgui, sense tenir que em vinguin a agafar, a aixecar, a ajudar a caminar. No senyor, hem d'estar preparats, perquè aquí a la comarca són 8.000. Em sembla que són prous com perquè ens tinguin en compte. Hi ha gent que, sense tenir cap malaltia o sense tenir cap discapacitat, t'agafen enveges, et critiquen. Vull dir, en comptes jo és el que et dic, en comptes d'envejar-me, intenta-ho tu.
Esforça't per fer-ho. Però a mi m'ha passat, vull dir, m'ha passat en l'àmbit escolar, m'ha passat en l'àmbit laboral, m'ha passat en el modelatge, que la gent, quan em veu amb la cadira, que és el primer que es veu, lògicament, la gent que fa? Ai, aquesta, pobreta, tal... I clar, quan veuen tot el que vas aconseguint, malgrat tenir una cadira, la gent aleshores, molta gent, sí que és cert que et veu com, ostres, que bé, però també hi ha d'altres que diuen, me cago en la mar, per què aquesta aconsegueix això i jo que no tinc res, no? En mi situación tuve un embarazo gemelar, trabajando, y con mi marido en silla de ruedas. La discriminación que fue esto a nivel médico, bueno, fue brutal, porque fue como una especie de experimento, de que la coja con polio a ver si tiene a las gemelas de forma natural. Así, puro y duro, puro y duro. 37 horas de parto, porque el protocolo decía que yo había dilatado y pasa que muscularmente no tenía fuerza por el desconocimiento, porque nadie sabía cómo iba a reaccionar mi cuerpo con la polio. Y claro, estas cosas, pues aquí sí que te marca. Entonces yo ahí, entre la depresión postparto, entre lo que me vino encima y tal, yo tenía pavor de que me quitaran a mis hijas, porque igual algún iluminado decía que nosotros no nos podíamos hacer cargo de nuestros 2 bebés. Vaig mirar també el tema de l'adopció i tal, i vaig forçar, que eren com moltes pegues, no? Si tenies discapacitat, de fet, el que sí que tinc són 2 gats, inclús per adoptar un gat, no? Posaven que havies de tenir determinada independència física. Vaig pensar, per favor, no? Fins on hem d'arribar, no? Les persones amb discapacitat, no? Que són cuidades i cuidadores alhora, també, no? És una realitat invisibilitzada, no es denuncia gens, perquè a vegades jo crec que les persones, sobretot les dones amb discapacitat, al final normalitzem les violències i això és molt perjudicial. I donar aquest pas, quan precisament a vegades les violències venen pel teu propi entorn familiar, de parella o d'entitat, doncs és molt complicat donar el pas pel tema del recolzament i accedir, per exemple, a determinats llocs on igual ni tan sols són accessibles perquè tu puguis entrar. Llavors jo crec que per tant ens cal empoderament i acompanyament per fer aquest clic i prendre consciència que realment ens estan discriminant. En realitat, les dones amb discapacitat és que moltes vegades ni ens veuen. Quan parlem d'igualtat, quan parlem de plans d'igualtat, nosaltres, per exemple, aquí a Vilafranca, som l'única entitat de discapacitat que formem part del Pla d'Igualtat, que hem format part del grup de treball del Pla d'Igualtat actual que tenim. I s'ha de denunciar més? Evidentment, per això estem aquí, per donar visibilitat a les dones en general i a les dones diverses o dones amb discapacitat en especial. La invisibilitat de les dones amb discapacitat és totalment assimilable a les dones lesbianes durant el franquisme. Eren invisibles perquè en aquesta mentalitat retrògrada i masclista era inconcebible que 2 dones poguessin ser parella. Així, mentre molts homes gais i dones trans eren detinguts, empresonats o torturats, directament afusellats, les dones lesbianes eren invisibles. Per tant, és perfectament extrapolable a la invisibilitat de les persones amb discapacitat, en especial les dones. El 40% de la violència que patim les dones amb discapacitat ve de l'entorn familiar o del centre residencial on està aquesta persona ingressada. Això és molt important, que això també no es visibilitza. Quan es denuncia un maltractament en un centre, costa molt que això arribi a donar la llum perquè es tapa, això no interessa. Ja tothom treballa perfectament, tothom fa les coses perfectament i malauradament no sempre es fan les coses tan bé. Als centres també passen coses, als domicilis també passen coses. És molt dolent que quan ve un professional de serveis socials, per exemple, i a fer una visita i està veient, perquè és evident que aquella dona està patint un maltractament, la resposta sigui això ho heu de parlar entre vosaltres perquè és un tema personal. Això és molt greu. Aquesta persona, en el moment que diu jo no puc continuar com estic, però tinc la possibilitat d'anar a algun lloc que jo pugui separar-me del problema que tinc. Però si ja la societat no tenen els centres ja adequats on aquesta persona pot anar, si a més la família tampoc no està al costat seu, no ho té. La veritat és que ho té molt complicat.
Sí, perquè crec que a vegades no tenim espai, les dones, sobretot les dones amb discapacitat, per preguntar-nos a nosaltres mateixes. Pensem que no tenim el dret de preguntar-nos què necessitem i què volem. I jo crec que és el primer que hem de sentir, de dir, tinc dret a qüestionar-me què vull fer amb la meva vida i què necessito per tirar endavant. I a partir d'aquí, dotar-me de les eines i l'acompanyament que necessitem per tirar endavant. Però sí que m'he hagut d'esforçar el doble per demostrar que, malgrat les meves circumstàncies, jo he pogut fer igual o més que qualsevol altra persona. I aquí sí que ho he hagut de demostrar més. Però també perquè estem parlant d'un món on la imatge és el primer. Perquè també és una cosa que, com et dic, és un hobby, m'agrada, sé que està ajudant a molta gent la meva feina, de veure'm amb les fotos, en veure'm que se'n veuen cicatrius que molta gent també té, que tenen la mateixa discapacitat que jo, i tot això sí que està ajudant, que és per això que ho faig, vull dir, no ho faig per cap altra raó. Però sí que és veritat que per als fotògrafs, diguem-ho així, que busquen el prototip, com dic jo, de nena mona, de 90, 60, 90, jo sí que m'he hagut d'esforçar el doble en demostrar que puc ser capaç o més que un altre. No existim perquè no som capaços d'assimilar que una dona amb discapacitat és una dona plena. Lo que tenemos que hacer es intentar luchar y dar visibilidad a este colectivo para que un niño o una niña que no pueden hablar, que tienen una discapacidad brutal, pero que son inteligentes, que se les tenga en cuenta. Que no estén sus padres solo luchando por esos niños, para que vayan a un colegio normal, para que puedan ir a unas colonias. Que som molts, està en l'associació Entre Tots, que demana ajuda i seguríssim que no li neguen, vamos, per això és Entre Tots. I sobretot que ho denuncies, sobretot que no s'acoquini, que no s'amagui, que no ho toleri. Des de l'administració, en el cas de l'Ajuntament de Vilafranca, crec que hem fet un pas molt important, que és la Comissió de la Discapacitat ha passat a ser del Departament d'Igualtat. El que hem de treballar és per la igualtat dels drets, perquè hi hagi una igualtat real i efectiva. I en aquest cas, havent fet aquest pas de que la Comissió de Discapacitat hagi passat a dintre de la Regidoria d'Igualtat, crec que tenim molt de camí per recórrer. S'han fet camins dintre del món de la discapacitat, s'ha fet bastant de camí, però queda tant per recórrer, tant que o ens hi posem tota la societat o aquí ens quedarem estancats i no ho hem de permetre, ningú ho ha de permetre. És que ens considerin persones, que ens considerin ja dones amb drets i que per tant és una construcció conjunta. I no és estar preparat o no, sinó realment voler reconèixer el que deia al principi, també com a part, com a ciutadania de ple dret i que les situacions de discriminació no es poden acceptar. Hem de madurar, hem de créixer, hem d'aprendre i sobretot hem d'acceptar que som diversos. I per això aquesta lluita de donar visibilitat i dir, escolta, és que no volem privilegi, no volem una alfombra vermella, volem igualtat d'oportunitats.